és el de la convocatòria que n'hi ha feta per part del plenari de la Sala Contenciosa Administrativa del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya de cara a resoldre el recurs que va presentar el Govern de la Generalitat contra l'auto d'execució de les sentències del Tribunal Suprem que obliguen a que el castellà sigui reintroduït com a llengua vehicular a l'escola al mateix nivell que el català, si bé permeten que temporalment, provisionalment i sempre que justifiqui, la Generalitat pugui fer-ne un percentatge diferent del 50%, més a favor del català, per raons de normalització lingüística, insistim, sempre que justifiqui, d'allà les sentències, i sense que això es pugui limitar ni a l'ensenyament només de la llengua espanyola, ni només que sigui d'una manera simbòlica o purament fictícia. Demà, el jutge que ha de resoldre sobre aquesta matèria, ja l'any passat, al novembre, va elevar aquest assumpte a la sala, entenent que demanava que la decisió la pres la sala, el plenari, que són 22 o 23 magistrats, no ell només, això es va admetre per la sala, i de fet la ponència no la fa, la ponència que demà sotmet a votació, no la fa, no l'ha feta el jutge al que li corresponia, que va declinar la seva competència, sinó el propi president de la sala contenciosa administrativa, que és el magistrat senyor Bruguera. N'hi ha una campanya en marxa en la qual hi ha més de 50.000 persones, crec que ara estan pels 53.000, 54.000 persones, per part d'Escola en Català, han enviat e-mails als magistrats del TSJ, instant-los a admetre positivament i resoldre a favor de la Generalitat aquest auto, i per part de Solidaritat Catalana per la Independència donen ple suport i ens unim també a la convocatòria que n'han fet, que el dia que surti aquest auto, en el cas de que sigui negatiu, és a dir, en el cas de que refusi les al·legacions fetes pel govern de la Generalitat, si és demà o el dia que sigui, convocar a la gent que es concentri davant dels ajuntaments a 8:15 de la tarda en protesta per aquesta decisió, si és una decisió negativa, i reclamant al govern de la Generalitat que no compleixi aquestes sentències ni l'execució de les sentències, que planti cara i que no acati les sentències que obliguen a reintroduir, com estava durant la dictadura de Franco, el castellà com a llengua vehicular a les escoles i acabar amb el sistema d'immersió lingüística a les escoles. A això li donem ple suport. Ja saben vostès que tenim presentada una proposició de llei en el Parlament de Catalunya en aquest sentit, a efectes de que quedi blindada per llei, el fet de que el català sigui l'única llengua vehicular a les escoles, amb l'única excepció de l'ensenyament d'altres llengües, que es pugui fer en la llengua que és objecte d'ensenyament, i, per tant, per nosaltres aquesta és una qüestió absolutament irrenunciable. Si el govern de la Generalitat, com ha promès alguna vegada la consellera Rigau, el seu portaveu, el senyor Homs, o de vegades fins i tot el propi president, es manté ferm i no compleix aquestes ordres judicials espanyoles, es tindrà al seu costat i es tindrà amb tota lleialtat. En el cas de que el govern de la Generalitat el que faci sigui sotmetre's, baixar el cap i acatar i complir i acabar amb la immersió lingüística, es tindrà en contra d'una manera molt activa.